El representant del Club Patinatge Cardedeu ens acompanyava per parlar de la seva situació, sobretot els problemes que tenen per entrenar. Aquesta setmana hem volgut viure com ells un vespre entrenen a l'Avinguda de la Coma. Cada dia, entre les 7 i les 9 del vespre, l'Avinguda de la Coma es transforma en una pista de patinatge improvisada. A manca d'un espai adient i pensat per a patinar, els membres del Club Patinatge Cardedeu s'han de conformar en compartir aquest carrer amb els cotxes i els veïns. Tot per poder entrenar-se de cara a les convocatòries nacionals i internacionals en les que participen. Entrenem tots els dies, sobre dues hores i mitja, i hem d'estar sempre amb els pares perquè ens controlin el tràfic. La policia, l'Ajuntament ens ha oferit valles, però encara i això, doncs, els cotxes passen igual i tenim sempre un perill amb nosaltres. Llavors, el terra, no, diguem que no és el més adequat, ja que és un asfalt vell i està trencat i les nostres condicions d'entrenament són bastant dolentes. Aviam, tots els clubs mig importants que ja tenim aquí a Espanya de patinatge, com a mínim tenen un circuit ben asfaltat o ja demana massa, doncs, una pista de patinatge on no hi hagi cap perill, no depenem dels pares i bé, podem entrenar segurs i totes les hores que vulguem. El Club Patinatge Cardedeu és un dels pocs clubs de tot Catalunya que no compta ni amb un espai amb unes mínimes condicions per practicar aquest esport, tot i ser un club reconegut a nivell nacional i internacional. De fet, diversos patinadors de Cardedeu han entrat en la fase prèvia de selecció per participar amb la selecció espanyola en els campionats que se celebraran al maig a Colòmbia i Cuba.